Canovelles, hem parlat sobretot del Canovelles medieval i modern. Hi ha un Canovelles de l'època contemporània, és a dir, el que ens arriba al nostre temps. Aquest Canovelles del nostre temps és un Canovelles que, efectivament, canvia absolutament a partir dels anys 60, ja als anys 50 del segle XX. Però també és veritat que ja a la primera meitat, o als anys entre finals del segle XIX, però sobretot a les primeres dècades del segle XX, Canovelles no deixa de ser una d'aquestes poblacions que estan a una distància, diguem-ne, acceptable de Barcelona com perquè fins i tot s'hi pugui venir a estiuejar. Per tant, no és d'estranyar que ens apareguin algunes cases d'estiueig d'allò que s'anomenaven els senyors de Barcelona, que no volia dir que fossin senyors com a nobles, però vist pels pagesos de Canovelles, doncs efectivament aquests estiuejants eren aquests senyors de Barcelona. No n'hi ha en la densitat ni, podríem dir, el tipus de construcció que es fa de caràcter, per exemple, modernista, que podem tenir per les dimensions, per les qualitats, doncs, a Cardedeu, per exemple, la Garriga, Sant Feliu de Codines, etc. Però, en qualsevol cas, hi ha també aquest element d'identificació. En aquest sentit, em sembla que és important això. És important perquè, d'alguna manera, passem d'un Canovelles d'aquesta època medieval i moderna a un Canovelles de la segona meitat del segle XX i inicis del segle XXI, en el que el paisatge històric ha quedat absolutament transformat arrel, sobretot, de la gran aportació immigratòria que va arribar a Canovelles i que ha arribat en fases distintes. Però Canovelles té una identitat que la forma el més recent, però que la forma tota aquesta trajectòria, i per tant també aquesta de començament del segle XX.